No es sap exactament quan es va construir, però la primera documentació trobada és del segle XVIII. Consta d'un sol arc, té 14 metres de llarg i 5 d'ample. Les feines de restauració de 7 mesos de duració han consistit sobretot en la consolidació inferior del pont, que s'havia degradat per la pèrdua del referit, la capa de morter que recobreix la pedra. Aquest referit que es veu en els murs, que a tothom li xoca molt, perquè abans es veia la pedra vista, durant les neteges de restauració es van veure que estava cobert de referit en parts. El paviment original és de còdols, que s'han trobat després de retirar 6 nivells de paviment de reparacions anteriors. Amb la neteja també s'ha trobat un mur de 30 centímetres que servia de protecció a les rodes dels carros i un canal de rec que duia aigua fins a les feixes del costat. La funció del pont de Can Font era creuar el riu de Santa Eulària en el recorregut del camí que portava fins a Sant Joan de la Britja. Ara recuperarà aquesta funció com a ruta esportiva i turística. És el primer punt de substitut del que vam dir, carril bici de la carretera de Sant Joan, que farem un camí rural d'aquí, sentit camí de la Britja, fins a Sant Joan, perquè es pugui recórrer a peu o en bicicleta. La rehabilitació ha comptat amb un pressupost de 26.000 euros i ha tingut ajuda dels fons LIDER.